Escolta'm, que com que jo vaig anar de friqui en l'anterior pel·lícula, tu ara vens de friqui. Jo no soc friqui, això és un novel·lón. Això és un novel·lón, és una fricada. Bueno. Veiem, em vas dir si havia vist el paral·lelisme entre los papeles de Harding, Robert Plunkett, impedimenta, amb els papers d'Aspern del Henry James. Sí. Com que estava a la pàgina 85 ni m'ho havia plantejat. I segurament si no m'ho hagués dit no hauria vist el paral·lelisme. Jo he de confessar-ho. Perquè això són les antípodes de les paperes d'Aspern. Sí. El guió argumental és una mica similar a lo bàsic, la recerca dels papers, en aquest cas de Harding i el James d'Aspern. Però aquell era un poeta i aquest és un president dels Estats Units corrupte. Bueno, corrupte en un paper d'aquest que els Estats Units ho marquen molt, almenys en l'aspecte sexual, no? Ah, no, jo no parlo de la sexualitat. Ah, no? No, parlo de diners. Ah, sí? Això és ser corrupte, la sexe, ho fas a casa, no fos si pots ficar ningú. Bueno, jo el que vaig trobar... És que jo vaig buscar qui era Harding, de sota vaig dir, però qui és Harding? No n'he sentit parlar mai. I és un president recent, entre cometes. Bueno, dels anys 20, de principis dels 20. Entre Roosevelt i entre el Dos Roosevelt, per dir alguna cosa, apareix aquest Harding que no el coneixem perquè va durar 2 anys. Bé, i es va morir de sobte. Sí. Va caure mort a San Francisco. Llavors, després se li van descobrir escàndols econòmics. Però és important per una cosa, i és que va canviar el Partit Republicà. El Partit Republicà, fins ell, era el partit progressista, liberal, i ell ho canvia. I els fa conservadors. I els fa conservadors. O sigui, el Partit Republicà va fundar Lincoln per alliberar els esclaus. Però, llavors, en aquest sentit m'ha interessat. Molt, però això no parla al llibre. D'això no parla. Parla dels seus afers sexuals, per això et deia, deu parlar de sexe. Però no. De què va aquest llibre? Aquest llibre és una mena de periodista desgraciat, un intel·lectual de Nova York, que descobreix que una àvia que viu a Los Angeles guarda... És la vídua? No, és l'amant. Ah, és l'amant? És l'amant. Bueno, I guarda les cartes que li va enviar Harding i per això no les ha trobat ningú, perquè és una amant perduda. Que va tenir una filla, un fill del Harding, que va tenir una altra filla, que és la neta, que és la coprotagonista d'aquí, i a partir d'aquí són les desventures d'aquest home per quedar-se amb aquests papers d'una manera amoral i barruera. Igual que la novel·la del Henry James. És exactament el mateix tema. Sí. Al principi no me n'havia donat d'això. El que passa és que, bueno, això va ser perquè jo vaig buscar qui era Plunkett i en una entrevista, jo no sé coses, Potser havies tingut una... Van fer una pel·lícula, una altra sobre els papers d'Aspern. Sí, bueno, la vas citar, perquè jo no vaig participar, jo no he llegit mai els papers d'Aspern. Però en un article, Robert Plunkett, feia una referència a que s'havia inspirat en els papers d'Aspern, però portat a la literatura dels anys 80. Aquesta literatura o cinema barroer... No. Els anys 80 eren barroers o no. O no. Ell fa una novel·la barroera. Bueno, una línia dels 80 molt pròpia. És cutre. No, el personatge és cutre. El personatge... Bueno... Els anys 30 també feien cutrada. Plunkett no sé si és cutre. Els seus personatges són molt cutres. Escriu molt bé. Sí. Escriu molt bé, però el que explica no té cap interès. Bueno, però a mi m'ha entretingut molt. És a dir, tu agafes aquesta novel·la quan estàs en un moment d'allò cansat de la vida, que no tens ganes de res i tal, te l'agafes i rius. Rius de les borrades que dius, si acceptes aquestes borrades, perquè en la mentalitat de moltes coses, ara això no es podria dir. Jo crec que l'únic interès d'aquest llibre és que em recorda l'època present. Jo crec que l'han reeditat perquè és una mica l'ambient de Washington, com m'imagino ara, governant el Trump. El paral·lelisme per mi és aquest. I està molt ben recuperat perquè... Les grolleries, les mentides, les tonteries... I és cert que aquest home no va escriure un altre llibre i va desaparèixer i m'han dit que viu en una cabanya allà, amb una rulota al mig de no res. És possible. No, al mig de no res, a Orlando, vull dir allò. Sí, molt americà això. I que ha desaparegut de tot arreu, però aquest llibre ara l'han recuperat, també fa anys que va morir Harding, bueno, i jo m'ho he passat molt bé,
m'he rigut molt, he trobat aquest paral·lelisme amb Henry James i ja està, fantàstic. M'ha agradat molt el paral·lelisme amb Henry James, però el llibre per mi és una cotada, no he rigut gens. He rigut molt. Em fas gràcia. Bueno. L'entusiasme. I és una cosa que fa pels cabells que tiren rodola i rodola i rodola i rodola. Però sempre continua, fins al final. És que llegeix bé, això no t'ho puc negar. Aquí ho teniu. Rieu o ploreu?